Benvinguts, benvingudes a una nova temporada de Namasté, que comencem en un especial de Nadal. Llegint el llibre de Marianne Williamson, Volver a l'amor, vaig retrobar el significat del Nadal. I com que s'acosten les festes nadalenques, m'agradaria compartir-ho amb tots vosaltres. Què és el Nadal? Avui en dia, Nadal són regals, festes, vacances, gastos extraordinaris, reunions familiars que per alguns són un mal trago que toca passar. Avui mirarem de trobar l'essència del Nadal i veure què representen els diferents símbols. El símbol del Nadal és un estel, és a dir, una llum en la foscor. Nadal simbolitza canvi, significa el naixement d'un nou ser. La mare, la nostra condició humana, i el pare, la nostra condició divina. Maria simbolitza la part femenina que tots portem dins, impregnada per l'esperit o per la divinitat. És un sí a la vida, acceptant en humilitat la nostra part sagrada. Els àngels van despertar Maria a meitat de la nit i li van dir: puja al terrat. La nit simbolitza la nostra foscor, la nostra confusió, la nostra temor, la nostra desesperació. I quan li diuen puja al terrat, t'estan dient: apaga la tele, deixa de fer-te mal, deixa de drogar-te, deixa d'emborratxar-te, deixa de maltractar-te i agafa hàbits saludables. Medita, busca bons llibres, prega, surt a la natura, cuida't. Els àngels són els pensaments de Déu. Si no tenim la ment en pau, no els podem escoltar. Molts de nosaltres hem sentit la crida dels àngels. Per això estem llegint llibres, buscant informació, aprenent espiritualitat, buscant la connexió en el nostre esperit, conèixer-nos i créixer. Quan Sant Josep va arribar a l'hostal, l'hostaler li va dir: no hi ha lloc. L'hostal representa la nostra ment, on hi ha poc espai per a les coses de l'esperit. Però a Déu li és igual. Ell no necessita un gran lloc. En un petit corral i una mica de bona disposició en té prou per a que el seu fill arribi a la terra, envoltat d'animals, com és la nostra condició humana. Els pastors són els primers de veure l'estel, perquè són els que cuiden els ramats, els fills de la terra. Estan en contacte amb la natura. Lògic que siguin els primers de veure el símbol de l'esperança. Segueixen l'estel i es troben en l'escena de Jesús en braços de l'home. Els reis van a rendir-li homenatge. Això és perquè el poder del món no és res al costat del poder de la innocència. El lleó dorm al costat del corder. Tendresa i poder no estan barallats. Si el fill de l'home reconeix qui és, es converteix en fill de Déu. Jesús, al nostre cor, representa la veritat, el lloc on comencem i el lloc on retornem. La veritable essència del que som. Som amor. Bon Nadal.